Si t'agraden les mandonguilles, amb aquestes fliparàs. I ara que ve l'estiu, te les he fet marineres, amb les seves gambes i els seus musclets. Font-li López! El primer que hem de fer és tenir una bona carn i per això hem anat a Plus Fresc, ja que a la seva secció de carnisseria tenen una carn espectacular. En aquesta carn li incorporarem sal, pebre negre, comí, un polsim de canyella, molt poc, pinyons, all i julivert picat, 2 ous i 2 llesques de pa de motlla remullades en llet. Barregem tot amb les mans i fem les nostres boles. Les passem per farina, li traiem l'excés i les fregim en una cassola amb oli. En quan estiguin, les reservem. Traiem l'oli i marquem les gambes durant 1 minut per cada costat. Ara farem el sofregit amb l'all, les cebes, una fulla de llorer i l'ajuda d'una mica de brou de peix. Passats 15 minuts, afegim pebre vermell fumat, carn d'enyora i el tomàquet ratllat. Deixarem que evapori l'aigua i mandonguilles cap a dins! Les incorporem bé, rajolinet de vi blanc i deixem que evapori l'alcohol per seguir amb el brou de peix. Tapem i deixem fent xup-xup suau durant 20 minuts. Passat el temps, afegim els pèsols. Li fem una sacsejadeta i tornem a deixar 5 minuts més. Afegim la picada d'ametlles, tornem a remenar i deixem els últims 5 minuts. Aturem el foc i col·loquem les nostres gambes pelades i els musclos prèviament oberts. I ara, pareu la taula i compreu un bon pa. Salut i bon menjar!